Jo estic una mica empipat amb aquest opening. Fa ben poc un bon dia em vaig posar a buscar el somni etern que vull guanyar i les ones m'esquitxaven contra el vent. No sé si sóc l'únic que la tornada és una mica complicada de processar. Joc, l'emoció em porta i amb guia és com el meu far. L'emoció em porta i em guia. És perquè hi ha un gir de tòniques. Llavors el símptom semblant, a més, jo sempre havia entès guia'm, guia. Guia'm, guia. Sí. Hi ha un piano super subtil que no s'escolta quasi gens a qualsevol versió que hi hagi en català a YouTube. A la part on diu vaig volant des del mar. Vaig volant des del mar. Vaig volant des del mar. Val dir que no estic empipat per això, amb aquest opening. Passa això, que no sonen alguns instruments i no sé si és perquè van rebre així la cançó, la instrumental, a l'estudi o perquè qui va gravar del TDT en aquell moment ho va gravar en mono, jo què sé. En qualsevol cas, les versions que ara hi ha a internet en català li falten aquest toque que sí que tenen la cançó japonesa. Abans la Cris ha dit això de que quan posava la cançó a l'Spotify mentalment feia la recreació de la intro. Fortuna, fama, poder. Això no ho pots fer amb aquest opening. La intro és més curta que el que sona a l'opening. Si tu vas a escoltar aquesta cançó a l'Spotify notaràs que no et dona temps a dir tota la intro. Aleshores a l'opening el que van haver de fer és un loop, un bucle, a la guitarra que sonava al començament, perquè si no, no cabia Sí, el món! Exacte. És curiós perquè és l'única cançó que té una secció més llarga a la versió curta de la cançó que a la versió llarga. Per què estava empipat amb aquest opening? Perquè és un spoiler amb pates que et trenca una sorpresa que no te la veus venir a la sèrie. 15 episodis que se podrien haver esperat per ficar aquest opening i no aixafar la guitarra. Que s'espoileja 15 episodis abans que la Robin s'uneix a tot. Clar, si s'hagués unit a Bibi, per exemple, i sortís a l'opening, vale, m'ho imaginava. Però en aquest cas, que és una sorpresa fins a l'ultimíssim minut... I lo guapo que hauria sigut que hagués sortit la Bibi en una versió 1. Haguéssim fet el tròcolo. Hauria estat potser divertit. El canviazo. És més curiós encara el videoclip d'aquesta banda, dels The Baby Stars, perquè surten estirant-se com el Rupi. Aquest videoclip és del 2002. Sí, era un avançament del live action. Era un avançament del live action. Live action, per exemple, totes les escenes en les que Luffy s'estira surt de nit o ben oscur perquè no canti massa. Doncs aquests van fer el videoclip amb un fons en blanc. Més lletra. Vale, doncs anirem a l'opening 3.